La nena obrera és una obra del Joan Planella que va ser feta en 1889. És una obra dintre del que nosaltres anomenem el realisme social, on els pintors intenten plasmar moments de la vida quotidiana, sobretot de les classes emergents del segle XVIII, les classes obreres i les classes populars. En aquest sentit, veiem doncs, amb molt detall una nena que està treballant en un taller tèxtil i aleshores per nosaltres és molt rellevant i molt significatiu perquè és el treball infantil i femení. Aquesta obra l'hem prestat moltes vegades per exposicions temporals i és una obra que té molta rellevància dintre de la nostra col·lecció. Us convidem a venir a veure aquesta obra, és molt interessant, al museu i pensem que si observeu bé i us ho mireu bé, veureu que la nena obrera està molt vigilada.